Vaig perdre el pare a la primera onada, a principis d'abril de l'any passat. M'he demanat vacances, si puc, no vull haver de veure que la gent faci coses que no tocarien. La patum és una cosa que es porta molt a dins. Jo soc molt patumaire, a mi em costa molt no haver de fer patum, però hem de ser molt conscients que amb el que estem jugant amb vides, vull dir, tenim una pandèmia a nivell mundial i ens ha afectat molt, a vegades els sanitaris estem molt cansats.